Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. T'ha quedat molt bé aquesta Torre Eiffel. Sí, i tinc traça amb la fotografia. I ja et passaré les que vaig fer a Versalles. Em vaig quedar glaçat quan vaig veure les càmeres reials. Ah, els reis francesos ja feien fotografies? No, les fotos les feia jo. Llavors, el que tu vas veure no eren càmeres reials. Marc, la càmera és l'aparell que serveix per fer fotos. Sí, esclar. I amb la càmera vas fer fotos de les cambres reials. Una cambra és una habitació. Ah, així he de dir música de cambra i no de càmera? Esclar, o et pensaves que es deia així perquè la gent feia fotografies als músics mentre tocaven? Parlant de músics, hi ha un bar aquí al costat on toquen música en directe. Si vols, hi anem aquest vespre i t'acabo d'ensenyar les fotos. Més fotos? Uf, ja ho veurem, que avui tinc molta feina. Treballes massa. Hauries d'escapar-te uns dies. I on vols que m'escapi? Si vols anar a París, jo t'hi puc acompanyar perquè m'ho conec molt bé. Je connais très bien la France, mon amour. No en deixes passar ni una, La càmera és l'aparell que fa fotografies. Una cambra és una habitació.